Si l'art sempre és metàfora o ficció, o les dues coses alhora, el dibuix és, per la seva essencialitat, l'art en estat pur. Com que al meu avi li agradava molt la música, diuen que somiava que el seu fill arribaria a ser director d'orquestra. Però, de fet, molt aviat es va adonar que el que tenia el seu fill era aptituds pel dibuix. I aleshores va intentar facilitar-li tota mena d'aprenentatges i s'inventava mètodes pedagògics per potenciar-li aquesta aptitud pel dibuix. Els dibuixos realitzats per escultors, i especialment els de Subirachs, acostumen a ser molt volumètrics. L'expressivitat del traç i les constants d'un estil sempre refinat, rigorós i severíssim fan dels dibuixos de Subirachs un mitjà per aprofundir en el sentit de la seva escultura. Jo tot ho dissenyo abans i a més estic molt orgullós d'això perquè sembla, en principi sembla que dic com una espècie d'inseguretat, no? De no atacar directament l'obra, però no, perquè jo trobo que precisament el disseny, o sigui, el projectar una cosa abans de fer-la és una de les característiques que diferencia els homes dels altres animals. Els altres animals no dissenyen el que fan. L'aranya no dissenya primer la tela d'aranya, sinó que la fa directament. En canvi, l'home és un ser que projecta primer per després fer l'obra. Jo diria que els dibuixos d'en Subirachs estan pensats per elaborar una cosa posterior. El dibuix és el primer estat de tota obra plàstica, però també és, per si sol, un gènere definitiu. Quan dibuixa està pensant ja en la realització d'aquelles formes, d'aquelles idees, amb la tridimensionalitat. Per tant, trobo que són interessantíssims perquè ens permeten entendre tot el procés en el que el dibuix té un paper fonamental. En el dibuix és on es veu amb més puresa la intenció del creador. En aquests dibuixos podem veure com l'artista descriu diversos elements fruit de les seves lectures i del seu pensament.
elements culturals de la història de l'art i de la humanitat o elements simbòlics. Generalment, quan un escultor dibuixa, té al cap formes tridimensionals, perquè molt sovint aquests dibuixos són el primer pas d'una escultura. Són, per tant, la versió bidimensional d'una obra volumètrica, d'una obra que acabarà tenint una tangibilitat matèrica. L'obra, tal com jo la faig, és una obra molt cerebral, és a dir, molt pensada. Primer és el dibuix. El dibuix és el primer, pas que l'idea que està, presonera o amagada en el cap de l'artista, es materialitza. És sobre el paper, en el dibuix, després es fan uns bossets a petit tamany, ja a tot volum, després més gran uns models i finalment la matèria definitiva. Això és el procés, de creació de l'escultura, tal com jo, la faig. No crec massa en la inspiració ni en la intuïció. Crec en la reflexió i en l'experimentació. Soc un artista essencialment cerebral. Per la seva condició d'escultor, Subirachs és un creador de volums, però també és un home de línies, potser perquè l'exercici d'enfrontar-se amb la pedra exigeix, per part de l'artista, un bon domini del llapis, per tal de cenyir molt bé la matèria primera al seu projecte, a la seva creació. El dibuix és, entre les arts plàstiques, la llavor, l'origen, els fonaments, la veritat.